marceja sola. La targeta de presentació de Ramon Ferrer diu que és el cap de programació de l'Atlàntida de Vic, però l'etiqueta que més li escau potser és la de músic. Membre dels mítics Doble Buble, sempre havia volgut ser músic. Va ser músic i continua sent músic, perquè els músics en realitat ho són tota la vida. Encara que la vida sempre doni voltes, perquè el que molta gent no sap és que Ferrer també va ser banquer, periodista i és un excel·lent cuiner. Partidari de desdramatitzar-ho tot, està convençut que l'humor és un excel·lent analgèsic. Una mica d'amor, porta'm per la nit. Cristina no di... Ramon, estem aquí davant de l'Atlàntida. Tu treballes a l'Atlàntida. És la teva feina, aquesta? La meva feina no sé què és, complicat de dir a vegades, no? Perquè a la vida fas moltes coses i vas una mica, doncs, no sé, a vegades vas a parar a llocs que tu, quan eres petit i et deien què volies ser quan fossis gran, doncs potser no hauries previst, no? I tu què deies que volies ser quan fossis gran? Bueno, jo volia ser futbolista, jugar amb el Barça, però allà als 40-45 anys vaig veure que no tenia possibilitats, vaig començar a desestimar aquest projecte. I bueno, per sort. Bueno, John Lennon sempre deia que la vida és allò que va passant mentre tu vas fent plans, no? Doncs una mica això, mentrestant, doncs, he anat fent altres coses. I en tot cas, l'Atlàntida és una feina que m'agrada molt, és molt, molt rica, coneixes molta gent. Bueno, qualsevol cosa que fas de cara al públic o que té a veure amb el públic sempre té responsabilitats, no? Vull dir, jo diguem, m'ho agafo molt seriosament, això, i pateixo molt. Quan programo, pateixo molt, no? Perquè vols estar pendent de moltes coses, de moltes sensibilitats, de moltes peticions, de molts gustos, de gent que saps que potser no venen i que haurien de venir, de gent que ve i que potser els agradaria una altra cosa. Per tant, això és una feina que la fas, per un cantó la fas de gust, per l'altre, ara mateix estic tancant la programació i passo uns dies pèssims, no? Perquè estic nerviós, mai ho acabes de veure tot quadrat, però bueno, al final puc estar content perquè la gent ve. I la gent ve, dius, l'èxit és un pli? No, això segur que no. Això no és una resposta de manual, perquè l'èxit és, no, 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 no. És un pli. No. L'èxit és un pli. T'ho diré molt sincerament, o sigui, un pli és una de les condicions, perquè si tens una sala de 800 persones i no l'omples, arribarà un moment que algú es queixarà, i amb raó, no? Per tant, una de les obligacions és de tant en tant que les sales s'omplin, però és una de les missions que podem tenir, no? Que vingui gent i que els espectacles siguin rendibles. L'altra cosa és aquesta rendibilitat, com ha de ser, no només a nivell de públic o d'ingressos, també estem fent una funció social nosaltres, és un teatre públic, fem funcions de teatre públic i per tant tenim unes obligacions que no podem defugir. Un teatre públic i que és una icona de Vic, no?, l'Atlàntida. Sí, inclús m'atreviria a dir que és una icona que va més enllà de Vic, no? Perquè és un teatre... Vic té una característica molt especial, és un lloc molt especial, Vic i la comarca, eh? Que és que amb els pocs habitants que hi ha, a nivell cultural sempre hem estat situats, amb qualsevol, bueno, amb qualsevol no ho sé, però amb moltes iniciatives hem estat sempre capdavanters a Catalunya, no? I l'Atlàntida, per exemple, tot i ser una població petita, la de Vic i la d'Osona, doncs estem situats entre els principals teatres de Catalunya. Parlava de Vic perquè m'interessava treure el tema de Vic, perquè tu no ets de Vic. No, sóc de Vic. No ho diguis a ningú, però no sóc de Vic. No ets de Vic, però et sents de Vic? Sí, em sento molt de Vic i m'estimo molt Vic, perquè, a més, d'entrada ja han nascut els meus fills. I la cosa que estimo més a la vida és els meus fills. I tan sols això és un vincle absolutament potent, no? Però a part d'això, bueno, és que jo hi soc des dels 18 anys a Vic. Llavors, la major part de la meva vida, que és molta, des dels 18 anys fins ara, doncs l'he passat a Vic. I a més, és un lloc que com a tot arreu on he estat, he intentat viure a fons, conèixer gent, passejar-me, integrar-me del tot, no? I per tant, em considero biguetà. Costa l'arribada a Vic? Tothom diu que Vic és de mal entrar i de bons... Per això ho dic. Sí, no. Jo la veritat és que potser ho fa perquè a casa meva sempre ha sigut tot tarannà força, força obert. Jo no recordo que passés malament, sincerament. No ho recordo. Al contrari, sempre m'he sentit molt ben integrat, molt bé, la ciutat preciosa. I jo m'he sentit sempre molt bé a Vic. I el cuc de la música com neix? Tota la música a casa meva és una mica per generació espontània, perquè el meu pare era força d'oïda i no... I a casa meva, la meva mare sí, que li agradava la música, però no hi ha músics a casa meva, no? Va ser una mica, no ho sé, el meu tiet em va regalar, un tiet que s'ha mort ara fa molt poc, pobret, i que em va regalar una guitarra un dia,
i vaig començar a rascar i no ho sé. I... Hi ha un moment que, clar, que tu comences a dedicar-t'hi més, no? I que formeu els doble buble, després en parlarem, sí. Però explica'ns una mica com funciona això. Sí, no, és com tantes vocacions, no? Comences a veure que t'agrada, que t'hi sents afinitats, que... Les vocacions, no, suposo que ningú sap ben bé com es desperten, no? Però ho vas desenvolupant, t'hi vas trobant a gust. Vaig començar, com et dic, a estudiar música amb en Joaquim Maideu, i aquí, llavors aquí a l'Escola de Música, i a poc a poc, doncs això, al final vaig acabar fent la carrera de música, no? Ets músic? Sí, diguem que el títol que tinc, tinc un títol en composició, un títol superior en composició musical, estudis de música. Quins colors t'agraden? Quins colors m'agraden? No en tinc ni idea. No sé gaire, amb aquestes coses, ni números, ni colors, d'això, no, ni animals, no et sabria dir. Però avui t'has posat negre. Sí, és veritat, no sé qui diu allà a la feina, que els programadors sempre anem negres, i els músics també, déu-n'hi-do, no? És un color que, suposo, primer, és un color que prima, compte, això és molt important, i segona, doncs no sé, jo m'hi trobo bé així, grisos, negres, no em demanis per què. Un corbata t'hi trobes bé? Hi havia passat alguna època de la meva vida de posar-me corbata cada matí, però no m'hi trobo bé. Això et volia dir, molta gent no ho sap, això. A mi m'ho han dit, que hi va haver una època... Normalment la gent, la corbata, els que se'n posen, ara se la posen el diumenge o un dia de festa. Tu te la posaves cada dia. Era per anar a treballar. Tu treballaves a la Caixa de Manresa. Exactament. Bé, vaig obrir la primera oficina de la Caixa de Manresa que hi va haver a Vic, allà al carrer Verdaguer. Jo treballava allà. Què hi feies allà? Bueno, era casa meva, s'acabaven de separar en aquell moment, eren situacions difícils i en aquell moment treballar a la Caixa era on no va mas, no? Jo treballava un horari molt bo, treballaves a cobert, cobraves un sou molt correcte i a casa meva em van apretar molt perquè hi entrés i vaig fer oposicions, però jo diria que hi havia una mica d'enxufe, perquè també teníem contactes a la Caixa de Manresa, la qüestió és que vaig entrar-hi. I tu te la feies, però, aquesta pregunta, de dir què hi faig aquí? Me la feia cada matí, sobretot el dia, quan si el dia abans havia anat a tocar amb els doble buble, i encara arribava amb el cap ple de confeti, com aquell que diu, amb la corbata, però amb el cap ple de confeti, no? Me la feia molt, molt sovint, i allà, a casa meva, sempre m'ho diuen que em van començar a caure els cabells allà, perquè realment no, era una feina que no m'agradava, la feia voluntariosament també com podia, que no en sabia gaire, no era el meu fort, en realitat, i realment no m'agradava gens. I decideixes plegar? Sí. Això no és fàcil. No, amb una feina així que saps que tothom et dirà què fas, boig, és una feina per tota la vida. En aquella època això era molt important. T'ho deien, això? Sí, i tant, això m'ho vaig sentir molt. Casa teu també? Sí. Sí, tot i que sempre han estat molt respectuosos amb les decisions que he pres, eh? Però sí que em deien, home, vols dir que t'ho has pensat bé? És que és una feina per tota la vida i enlloc estaràs tan bé. I, bueno, són comentaris que feia molta gent, perquè en aquella època treballar a la Caixa era una mica això. I no els vas fer cas? No els vaig fer cas i no. I me n'alegro molt. Te n'alegres molt? Sí, home. Això ho dius ara? Ho dic ara i ho diré sempre, perquè evidentment no era obvi que no era la meva professió. Però a més, en aquell moment sempre m'ho deien, perquè més tard la feina de la Caixa es va anar empitjorant, no? I quan anava allà sempre em deien, hòstia, tu rai, sí que has fet bé de plegar, perquè els passem molt putes, perquè ens apreten molt. Però ara, en canvi, que és l'època de jubilar-se, potser ara molts s'han jubilat i en canvi jo encara treballo, no? Però bueno, no, he de dir que ara mateix jubilar potser no m'hi sabria estar, eh? I penses en la jubilació? De moment no. Ara fa poc vaig tenir problemes d'estrès i d'ansietat i potser doncs comences a plantejar-t'ho, eh? Però fins ara no ho havia plantejat mai. Et preocupa la salut? Ara mateix sí. Ara mateix sí, perquè ja fa un parell o tres d'anys vaig tenir un petit ensurt, que per sort es va acabar bé. Suposo que també correspon a l'edat que tinc, no? A que això de tenir ensurts aquests. Però a la que tens un ensurt, doncs, bueno, comences a plantejar coses que potser durant la vida, no tan sols no m'havia plantejat, sinó que jo, el meu entorn de la música i tot això érem d'aquells que tiràvem llarg, eh? Amb menys hauríem passat, també, eh? T'has cuidat? No t'has cuidat? No m'he cuidat. Ara em començo a cuidar molt, però a la vida m'he cuidat poc. Per què? No era una cosa que em preocupés, em preocupava l'art, la cultura, la creació, i em trobava bé, també. Suposo que si tens... Això és una vegada tenir sort, no? Si estàs bé, et trobes bé, i això fa que no et preocupis de la salut, no? Per la professió que has tingut relació amb molta gent, no?
D'amics en tens? Això és una pregunta, tramposa, perquè primer hauríem de definir què és l'amistat, no? I què és l'amistat? És que no ho sé, jo no sóc filòsof, jo tinc un germà que és filòsof, que és molt bo, i tampoc tu ho sabria contestar probablement, però en tot cas jo sí que no ho sé contestar, no? Però si és com amb amor, allò que diuen, t'estimo eternament, vol dir 3 anys, si et diuen t'estimaré sempre més, vol dir 2 anys i mig, i si et diuen t'estimaré sempre, són 2 anys. Les xifres són aquestes? Solen ser aquestes, Doncs a mi que passa el mateix, no? Amb les amistats, amics per sempre, què vol dir tot això, no? Parlava d'amics i d'amistats, m'agradaria girar-te la pregunta, perquè la de si tenies amics, se m'has escapat, d'enemics en tens? Jo em pensava que no, però suposo que en dec tenir com tothom, perquè al final, quan vaig començar a treballar, sobretot en cosa pública, t'adones que a vegades tens enemics, però tu no ets conscient, no? Jo no sóc conscient mai de fer... Això sí que ho puc dir, eh? Jo mai he fet mal expressament a algú. Mai, mai. Ara, suposo que sense voler, sí que el teu comportament, la teva manera de ser, fas mal a algú i a vegades no ho saps, no? Ho descobreixes al cap d'un temps o al cap de no sé, per casualitat. Jo no tinc la sensació d'haver fet mal a ningú, però sí que penso que probablement ja tenien amics. No, tampoc no en consten gaire, et diré. En una època, la gent del Nou ho eren enemics teus? Ho dic perquè tu treballaves a la Marxa, en una època una mica complicada, no? Entre el Nou i la Marxa, i tu portaves la samarreta de la Marxa. Sí, jo havia treballat, això d'en Joan Torró, en l'època d'en Miquel Macià, en Joan Torró era el sotsdirector i ens coneixíem, i era una època que jo havia deixat, era l'època de després de la Caixa, em sembla, justament. I això em van dir, per què no proves de portar la secció de cultura i tot això? Doncs, bueno, ho provarem, no? I efectivament vaig estar-hi al final, així és el tonto, vaig estar-hi 4 o 5 anys, vull dir que déu-n'hi-do. I bé, és un període molt maco, vaig aprendre moltes coses i la premsa és un món com que t'he d'explicar, no? Tu amb el periodisme has tingut aquesta doble relació, d'una banda haver estat a un cantó, no?, de la barrera com a periodista, i l'altre, un dels protagonistes, tu surts al diari per la teva feina. A tu et fa emprenyar la premsa? No. No, menys que molta altra gent que va dir, oi, tu què diuen, que no sé què... No, jo sempre penso... És això que et deia abans, penso en el periodista que hi ha darrere, no? I home, a vegades pots dir aquest tio l'ha cagat avui, no? Però emprenyar-me, no. L'hivern no acabarà mai més, el fred ha entrat per sempre en els racons inhòspits del meu pis. Aquesta ciutat no em porta sort, odio tant aquests carrers, per on mai més no tornaré a passar. Estan fent aquesta entrevista amb en Ramon, passes per aquí i dic, home, parem un moment a la Marta, no? Perquè ja que hem parlat de la feina, ell parla d'ell mateix, però no sé els altres com el veieu, com és en Ramon a la feina. Vigila què dius, eh? No, en Ramon és superdivertit a la feina. S'estressa molt, però ens estressem tots molt, però a vegades quan t'estressa hi ha gent que s'emprenya i tal, doncs ell li posa l'humor, no? Llavors això ajuda molt a treballar amb humor, no? M'ha fet gràcia perquè diu, quan has passat, dic, treballa amb tu, dic, ets el seu jefe. I diu, no, però taxativament, eh? Diu, no. Diu, ella treballa al meu departament i jo sóc el cap del departament. O sigui, ha fet la definició de manual del que és un jefe, no? És que ho és, de fet és el cap de programació, això sí. De fet, fa 18 anys que és el meu jefe, diguem-ne, no, Ramon? Sí, fa 18 anys que treballem junts. 18 anys que treballem junts, o sigui que sí que és veritat que al final ja, no?, arriba un punt que ens partim les coses i tal, però ell és el cap, o sigui, això sí. Tu sabies que havia treballat a la Caixa de Manresa? Sí. És un home de números, en realitat? Bueno, quan hem de fer centres de costos i coses de pressupostos i tal, que jo també sóc zero de números, sempre recordo, no?, aquella època de... Mira quan treballava a Caixa o al Banc de Manresa, no? La Caixa de Manresa. La Caixa de Manresa, vull dir que sí, hi va treballar, realment. Però no res que vol, amb números, vull dir que ja us vull dir. No, jo igual, nosaltres tenim un problema amb el tema números, sí. I això ho fa de fer remembers d'aquests? Això fa molt de persona gran, això, no? Ho fa de dir, quan jo amb els dobles... No massa. Però amb el dobles dobles en parlem, sí, a vegades. Treure pit o no? Aquella vegada amb un concert... No massa. A vegades ens ensenya... Tu el coneixies ja abans, perquè és famosí. Home, jo l'havia vist tocar els dobles dobles i tant, que jo era més petitona i tal, però els havia vist, sí, al passeig, me'n recordo, amb els dobles dobles. I a vegades sí que ens expliques quan veu tocar amb els dobles allà, com es diu, a la presó,
No sé si li has comentat. Sí, sí, no. Aquest sí que l'ha explicat algunes quantes vegades, però és divertit d'escoltar-ho. A la presó, ara li preguntarem. De dones, a més a més. Eh que sí? Exacte, exacte. Parles de dones, és un tio guapo, no? Home, tio, crec que té molt èxit, eh? Té molta làbia, no diu, sí que té èxit. Com sempre dic, no menja ni una rosca. Bueno, això sí que ens explica coses i és molt divertit quan ens explica els seus afers. És divertit. Per tots al mig de l'espai ja no es podran comunicar. Perduts al mig de l'espai, sense el teu telèfon a mà. Perduts al mig de l'espai, mai no ens tornarem a trobar. Ciao. On vas? Què fas aquí? Bé, et presento l'Agustí. Molt de gust. Ell és un Rosario Palermo, el meu padrastre. Bueno. Molt bé. Per tant, així, en Ramon el coneixes, però de sempre no. El coneixes des de quan el coneixes? Quasi de sempre. Ho coneixo de quan festejo la seva mare, que s'ha casat més o menys 30 anys. Que la seva mare va passar uns 13 anys a Itàlia amb mi. Ella va venir a trobar-me a mi, eh? A Vic, no, jo aquí. Que quedi clar, això, eh? I després, per una llei de la naturalesa, que es diu xarxer la fam, o cosa d'aquesta, i vaig venir aquí, eh? Quan vaig jubilar, no tenia interessos d'anar a algun lloc, i vaig venir aquí, a Vic. Jo vaig néixer a la Sicília, sóc italià, però preciso que sóc també sicilià. Però... I en Ramon és biguetà o és sicilià? Bueno, Ramon és una miqueta... No es pot descriure, saps com la lucertola, com es diu? La lucertola, que era animal que t'escapa quan tu el vols agafar, que va per terra, que sí. No sé quin vols dir. Sargantana? La gerta. Sargantana. Ah, sargantana. La sargantana. S'escapa. Quan una cosa no li... I sempre ha estat així o no? Perquè ara ja té 60 anys. Bueno, però jo penso que el nostre entrenar, quan tu ja has arribat a 30 anys, ja està fet, eh? Pots canviar poques coses. Alguna coseta. Poquíssimes. I és com era? Sí, essencialment sí. I com és? Bueno, penso que sota una mena d'ironia també a vegades diu coses maca i és un tio, com et diria, sensible. Però no ho vol far notar, no ho vol far notar. Porta una cuirassa? La cuirassa sí, però aquesta cuirassa una miqueta la porta a tothom, eh? Perquè al final és difícil entrar nel teu ànim. Certo, certo. Cert. Molto certo. Per tu mateix, eh? No per la gent. Imagina't per la gent. Ara, abans de pujar, hem parlat una estona i parlàvem amb una seva companya de feina i ella destacava que té sentit de l'humor. Sí. Té sentit de l'humor? Sí, però aquest sentit de l'humor i de l'ironia, jo que soc estranger, l'he notat a casa la majoria de la gent catalana. I m'agrada, eh? O sigui, vosaltres catalans, quan una cosa està molt dura, molt difícil, es dramatitzeu aquesta cosa amb una miqueta d'ironia. I això m'agrada. I deia, l'humor és com una pomada, no? Sí, Val més riure que prendre pastilles, no? Un sicilià autèntic s'enfada molt, si tu li dius alguna cosa que no li agrada. Oh, aló! Aló! En canvi, aquí, bueno, hi ha aquesta pomada que va bé. Rieu a casa? Rieu moltíssim, moltíssim. I canteu, també? Sí, sí. Mira, tu has de venir a casa nostra quan fem un dinar de família, amb un micròfon amagat, i sortiria una pel·lícula a la italiana, la Fellini, saps? Aquella pel·lícula que es comença... Però aquestes pel·lícules en Fellini són boníssimes, sí. O són rares, sí, també, no? Sí, perquè són rares. Ja és això. És una família maquíssima, rara. Hi ha de tot a dintre. Pintors, el seu pare, musicistes, ell, poetes, filòsof, el seu germà, que ha traduït cosa de l'antic grec al català. Bueno, hi ha de tot al mig. Hem capejat mals temps i temporals, flexibles com les canyes de bambú, que en un moment donat cedeixen sota el vent, però es mantenen fermes a la seva arrel. I per camins d'adversitat hem tingut perseverança i valor.
contratemps ens han fet forts en el laberint tortuós que descrivim pels carrers del món. Bueno, ara som al mig de la plaça, no? Al vell mig de la plaça. Al mig de la plaça. Això és una mica com estar sobre un escenari, estar al mig de la plaça de Vic? Home, és un lloc amb pes específic, amb història, és un lloc emblemàtic. És diferent d'estar en un escenari, però té una càrrega important, no? Tens nervis ara, no? Nervis no és la paraula, no. Miro, a vegades quan et pregunten coses estàs allò, que en castellà diuen a la fetxa, no? Estàs... Però no. Perquè aquella, quan puges a l'escenari sí que hi ha sempre aquelles pessigolles, no? Sí. Hi ha gent que no tant, per exemple, no sé, amb gent que he tocat, en Pep Poblet era un tio que li encanta l'escenari, se sent bé, se sent a ple, i a mi, en canvi, per exemple, sempre m'ha costat molt sortir. Jo havia de fer un esforç immens per sortir a l'escenari, sempre. Aquella por escènica no la vaig acabar de vèncer mai. De totes maneres, dius no la vaig acabar de vèncer, però amb els buble-buble, i ara parlem una mica dels buble-buble, vau tenir anys de glòria, no? Va ser curt, però intens, no? Com la vida. Això van ser molt pocs anys, però és veritat que van ser uns anys molt intensos també, perquè a més en aquell moment no hi havia una indústria musical, un món musical muntat, i per tant ens va agafar una mica per sorpresa. No? Per sorpresa? I neix una mica també per casualitat o no? Perquè no hi ha un projecte, no? No. A darrere de dir anirem a fer això. No. La cosa va sortint, va venint? Sí. No hi havia realment un projecte, perquè és que no hi havia projecte a fer, perquè en aquell moment no hi havia indústria, tot s'havia desplaçat en aquell moment cap a Madrid, l'auge de la movida madrilenya, per mitjà de moltes manipulacions polítiques. Diguem, a l'època dels 70, la música havia estat concentrada, la indústria discogràfica i musical havia estat concentrada a Barcelona. Llavors, amb una operació d'aquestes que fan sempre a Madrid, que sempre ens prenen el pèl, es van emportar tota la indústria de Madrid amb l'excusa d'aquesta de la movida madrilenya, i aquí vam quedar una mica desahuciats, com és habitual. I a partir de llavors, aquí ens havíem quedat una mica amb la nova cançó, amb els cantautors, amb tot això, i d'alguna manera potser nosaltres vam tenir, diguem, l'encert, en aquell moment, doncs, de fer una proposta diferent, més... En català. Sobretot en català, una mica l'onda del que hi havia per Europa. No? Però contraposar els buble-buble amb la movida madrilenya no són escales diferents? Ho veig com exagerat. Sí, no, és totalment diferent. O sigui, en aquell moment la potència estava en la movida madrilenya. Nosaltres érem una gent que, a més, això, quan cantàvem en català, molta gent li va agradar molt, i va ser que part del nostre èxit va ser aquesta, però molta gent tampoc ho sabia entendre, no? Que un grup cantés pop i rock en català. Però n'éreu conscients d'aquest èxit? Perquè vau arribar a ser famosillos, diguem, no? Sí, durant un temps vam vendre molts discos i vam... L'Agustí del Mallot de la Margot sempre diu que el Clàvet és un dels discos que havia venut més a la botiga, per sobre de tots els altres, eh? Entre d'altres, però un d'ells era el Clàvet. I bueno, o sigui, vol dir que en un moment donat, sí, era un grup potent, però insisteixo, va durar molt poc, i després, potser l'èxit que vam tenir en aquell moment s'ho va menjar la onada del rock català que va venir després, que també era una onada, doncs, ja muntada des d'un punt de vista més, com si diguéssim, més institucional. Us va agafar massa d'hora, per tant? Bueno, jo sempre dic que la vida et situa allà on has de ser, en el moment que hi has de ser, i et toca fer el que toca, no? Per tant, estàvem allà, vam fer el que vam fer i ho donem per bo, jo el dono per bo. Però hi va haver uns anys que fèieu bolos, però cada setmana, o sigui, sí, més d'un cada setmana, no? I tant. Era una cosa fora de mida, sí, no? Sí, fèiem molts, ara me'n recordo, però fèiem moltes actuacions, tocàvem moltíssim. Esclar, moltes festes majors i això, buscaven un grup de rock en català i pràcticament en aquella època l'avantatge que teníem és que no hi havia competència, per bé i per mal no hi havia competència. Ni... Però llavors en aquell moment, vosaltres això, com ho viviu? Vosaltres sou conscients que hi ha un moment que dir, bueno, nosaltres comencem com un hobby, com una afició, però hi ha un moment de dir això pot acabar sent una professió? Aquest pas l'analitzeu, en parleu? No, no vam tenir aquesta capacitat d'analitzar-ho, potser les coses, si haguéssim tingut aquesta capacitat, potser les coses ens haurien anat millor, però el fet de començar d'una manera una mica improvisada, sense pensar que arribaríem a tenir aquest èxit, va fer que mai ens ho plantegéssim des d'aquest punt de vista, no? I és veritat que vam tenir molt, durant un temps teníem molt èxit, però aquestes coses també, com que van venint paulatinament, tampoc te n'adones. Quan te n'adones és justament quan passes a l'altre cantó, quan ja no tens èxit, no? Llavors dius, ostres, abans sí que, quan anaves amb una comunió eres el rei del mambo, quan anaves amb un... passaves pel carrer, la gent et saludava i això, diguem, d'alguna manera, quan deixes de ser famós, m'imagino que molta gent de la televisió, això els hi passa, aquest fenomen, no? Que després t'adones de dir, ostres, doncs sí que en aquell moment sí que hi havia gent que et seguia i bueno,
abans, pot ser la posteriori. La televisió hi havíeu anat, no? Ara, malauradament, sí, ens ha deixat fa unes setmanes l'Àngel Casas, no? Que feia el famós programa, l'Àngel Casas Show, i algun programa de Cap d'Any. Sí. Vosaltres havíeu participat, sí, diguem. Sí, els primers programes de Cap d'Any que vam fer TV3, que els portava l'Àngel Casas, vam tocar, en aquella època encara a la televisió tocaves en directe, amb aquells nervis que suposava això, i havíem fet algun Cap d'Any, i llavors havíem anat, em sembla, un parell de vegades a l'Àngel Casas Show, que en un d'ells recordo que vam tenir l'honor de conèixer la Lauren Bacall. Paraules majors, no? Oh. T'hauries de posar dret ara gairebé. Sí, no? Home, ja era una senyora madura, anava una mica borratxa, per no dir molt, però home, va ser em va agradar haver-la conegut. Els Doble Buble éreu amics? Els grups, suposo que arriba un moment que això que dèiem de l'amistat és difícil de definir, però en tot cas acaba sent com una família, com germans, no? Perquè comparteixes moltes hores de furgoneta, molts moments de tensió, molts moments de molta adrenalina, molts moments també de desgràcies comunes, en definitiva, el que passa amb una família, no? Acaba sent una família. Però, el que passa amb una família, d'acord, una família s'estima, però també hi ha mals rotllos amb una família. Sí, i amb els Doble també, de fet, per això vam plegar, i per això vam plegar els Beatles, i per això hem plegat tants i tants grups, no? Vull dir que al final la convivència sempre és difícil, i si és una convivència amb diferents interessos, amb interessos econòmics, amb pressions, doncs és fàcil que hi hagi moments realment de discòrdia, no? Com passa en qualsevol comunitat, ni més ni menys. I això us n'adoneu, el moment de dir hem anat amunt i ara anem avall? Sí. O costa de veure això? Jo crec costa d'acceptar-ho, més que de veure-ho, costa d'acceptar-ho? D'acceptar-ho, perquè quan te n'adones potser ja estàs molt a veure l'abisme, no? Almenys en el nostre cas. I ja la cosa ja era bastant... El moment que vam dir que vam començar a veure que teníem una crisi, potser ja no era reconduïble la situació. Però també, torno a insistir, potser si haguéssim sabut que ens hi podíem guanyar la vida, que era una feina, en comptes d'agafar-nos com un fenomen del moment, ens ho haguéssim agafat com una feina, com ara poden fer molts grups, potser hauria estat diferent, no? Però en aquell moment, torno a dir-ho, encara era molt incipient tot el que és el mercat. Cantar en català ja era una cosa molt estranya, no? Jo sempre ho dic, que ens costava molt fer una lletra perquè has de trobar l'argot, has de trobar que no sonés pagès, que no sonés massa pagès, que no sonés massa de cantautor, que no sonés massa intel·lectual, no? Llavors et mous en uns terrenys que tot està per fer, que això és bo, però alhora també tens dubtes de com ha de sonar, de com estàs fabricant un llenguatge d'alguna manera, no? La qual cosa és molt interessant, també. I tu especialment, perquè tu feies la música, no? De molts temes, sí, dels Doble Buble. La música, sí, la música de la majoria i la lletra de molts temes. Sí, sí. La lletra, de totes maneres, havíeu tingut algunes col·laboracions, sí, estel·lars, no? Home, i tant. Quim Monzó. Havíem estat amb Quim Monzó, que Maria Jaén. Quim Monzó jo el coneixia, hi havia una bona relació, llavors la Maria Jaén, que havia guanyat un premi de narrativa, va ser la primera escriptora catalana que va publicar una novel·la pornogràfica, podríem dir. La Morrà del Piló. La Morrà del Piló. I sí, sí, ella ens va fer la millor cançó, diguem, la millor lletra que tenim, és sens dubte la del Clàvet, que va ser un dels gran èxits dels Doble Buble. Quan en parles, sents nostàlgia? Sí, d'aquells moments, sí, a tots nivells, a nivell de que s'estava engendrant una manera nova de fer en la cultura catalana, tot estava per fer, com diuen, no?, en aquell moment, i això sempre és apassionant. D'això n'heu parlat, els membres del Doble Buble? No? De tant en tant anem fent sopars, això no falta mai, i bueno, surt no tal com m'ho proposes ara, no? Des d'aquest punt de vista d'una anàlisi tan conscient, però sí que comentem els aspectes d'aquella època. En tot cas, sempre ens agrada fer sopassos, i això sí, sempre hi ha, sempre, com dèiem, amb les famílies, com el mateix que passa amb les famílies, no? Que al final, doncs... Sí, però les famílies... Bevem, riem, plorem, fem de tot. Però, per tant, diríem que, passats els anys, ha acabat bé la cosa? Perquè ara les coses, sí, o sigui, costa més acabar-les que començar-les, no? Perquè es comença amb il·lusió, no? Sí, sí, sí. Però acabar-les costa, sí. I costa acabar-les bé. Sí. Per tant, la vau acabar bé? Passats els anys podeu dir que la vau acabar bé? Això també passa amb les nòvies, passa amb gent de la família, no? És veritat, passa molt. I els Doble, sí, en general vam acabar força bé. Potser amb alguns no ens veiem tant, i amb d'altres ens veiem molt sovint. I amb la majoria, ja, bueno, amb tots hi ha bon rotllo, amb tots n'hi ha ara, en aquests moments. No crec que ningú, en aquests moments, diguem, pugui tenir cap mena d'aversió cap a un altre, no? Ara, sí que probablement sempre hi hauria diverses interpretacions de com va anar la cosa, però en tot cas, la veritat és que en general tenim bon rotllo entre nosaltres, encara ara. Havies firmat autògrafs? Sí, molts.
Sí, sí, sí. Això, aquella època, això, quan acabaves de tocar, tenies fans allà que t'esperaven, allò de les pel·lícules, una mica, jo sempre ho dic, que per sort doncs he pogut viure poc, eh? I torno a dir que va ser intens i curt. Però, bueno, durant un temps vas viure el que pot ser, doncs, ser una mica famoset, diguem, no? I, bueno, és divertit. I es lligava, no? Els meus amics lligaven molt, jo no tant, perquè... No, és... Tu et vas casar molt d'hora. Jo em vaig casar molt aviat, sí. Sí, sí. Efectivament. I per tant, doncs, esclar, ja volgués que no, doncs, diguem que hauria pogut lligar molt, però, esclar, estava compromès. Tu a la vida has pres moltes decisions sense pensar-les gaire? Sí, sí. Jo crec que la vida, algunes decisions potser s'han de prendre sense pensar gaire, no? Malament, quan alguna cosa hi dones masses voltes. Diuen, no sé si és veritat, però diuen, no sé on vaig llegir-ho, que nosaltres conscientment, en el fons, prenem molt poques decisions, que al final el nostre inconscient va prenent moltes decisions de les quals nosaltres no som conscients, diguem, no? I jo hi crec molt amb això. Jo penso que al final anem anant cap on ens toca anar, encara que no en siguem plenament conscients, no? Jo hi crec amb això. Encara que sigui contracorrent? Sí, sí, jo sempre, per exemple, com tanta gent, eh? A mi m'ha agradat sempre anar una mica contracorrent. Jo penso que és necessari. Jo no soc gens diguem, de sentir-me d'una colla, de sentir-me d'un grup, de sentir-me d'una comunitat, no en soc gaire, perquè penso que les agrupacions humanes, que segons què a vegades són necessàries i són bones, poden ser, en segons quins altres aspectes, a vegades poden ser molt, molt dolentes, tens tòxiques. Tens pàtria? Com diria aquell, la meva pàtria són les meves sabates, quasi bé diria això. Sí, però bueno, estimo molt Catalunya, estimo molt els llocs on he viscut, els estimo molt perquè els he viscut molt intensament. Però, el concepte de pàtria és com el d'amistat, també, què vol dir, eh? I has viscut a molts llocs i has treballat a molts llocs, no? I ara estem, sí, a Vic, però, sí, per exemple, tu, els teus inicis també en l'àmbit de la docència musical i de gestionar un equip i d'implantar, per exemple, la música moderna en l'escola de música, això passa a Manlleu. Sí, vaig tenir la sort, perquè també va ser una època molt bonica, que això va ser quan vaig deixar la Caixa de Manresa, després vaig treballar a La Marxa, després vaig tenir la sort d'estar 5 anys de director a l'Escola de Música de Manlleu, i allà va ser un cúmul d'experiències molt bones, perquè durant això vaig integrar-hi l'ensenyament de la música moderna, que en aquell moment jo penso que feia falta integrar-lo, i també vaig integrar en aquell moment la penya flamenca de Manlleu dintre l'escola, perquè entenia que el flamenc, tot el que envolta el flamenc, també era susceptible de ser... de ser ensenyat i ser estudiat i que forma part de, diguem, de l'alumnat de l'Escola de Música de Manlleu en aquella època. Això és més fàcil d'explicar que d'entendre? Bueno, sempre passa. Amb les coses que són noves, sempre hi ha gent que els sembla molt bé, que ho tens molt a favor, i gent que estan totalment en contra, no? I has d'aprendre, quan fas coses d'aquestes, has d'aprendre a acceptar-ho. Costa a vegades, eh? Perquè tu, quan fas les coses, si les fas de bona fe, sempre penses que ho fas bé, no? I costa molt a vegades adonar-te que hi ha gent que no li sembla bé i que moltes vegades amb tota la raó, més a més, no? És un exercici mental que, bueno, quan has estat davant de projectes, doncs és un exercici mental que s'ha d'aprendre a fer. A mi em va costar, eh? Perquè, ja insisteixo, tu sempre fas les coses pensant-te que fas el millor possible, no? I per tant que ho fas ben fet. Però és veritat que moltes coses no les fas ben fetes, no? T'has equivocat molt? Sí. Sí. Moltíssim. I tant. I et costa reconèixer-ho o no? No, en el moment potser sí, però després, quan hi reflexiono, no em costa reconèixer-ho. No sé si probablement amb les coses que he fet hi ha tants encerts com errors o viceversa. Moltes, quan tens això és que passa a la vida, passa això. Quan tens un mal dia, no sé, suposo que a molta gent li passa, quan tens un mal dia et sembla que t'has equivocat a moltes coses. I quan tens un dia bo, que et lleves que tens un dia bo, doncs penses que n'has encertat moltes, no? I a vegades som una mica, potser hi ha qui més, qui menys, però depèn del dia que et lleves, el món el veus d'una manera o el veus d'una altra, no? En tens més de bons o de dolents, de dies? Torno a dir, depèn del dia, sí, depèn del dia, et diré una cosa o una altra. T'ho has passat bé? Sí, sí. Veus, penso que la vida, si una cosa he fet, és viure-la intensament. Per lo bo i per lo dolent, però intensament ho he intentat. Però després de tot, tu ja no tornaràs a fer-me mal. Ha marxat el port, el vaixell que ens esperava. Però
Noi! Noi, què fas aquí? Què fas? Què? Vols dir que no m'ho has explicat? Tens algun mal lleig? Coneixem algun mal lleig o alguna cosa? No. Coneixem. Jordi, què tal? Com estàs? Bé? Encantat. T'has atrapat aquí en plena feina. Meu amic, meu amic Jordi Gas. Sempre us feu petons o no? Sí, força, força. Sobretot ell. Sí, jo no sóc un petoner, sóc un petoner, però ell ho accepta quan toma bé. Veus allò que dèiem d'amistat, som amics de molts anys i tenim una amistat molt intensa. Bueno, de fet, tu alguna vegada has explicat que quan, perquè tu no ets de Vic. Això. No sóc nouvingut, sí. No, les coses clares. Quan vas venir a Vic, només coneixies amb ell. Sí. És el meu primer amic de Vic. Bueno, jo el coneixia, que encara no sabia que era Vic, diguéssim. Jo el que no entenc és com amb això va acabar venint a Vic. Això sí, és el que no entenc. Bueno, perquè no ho tenia relacionat, per això et dic, és que no ho tenia relacionat. Potser hauria sigut un moment... Ho vas descobrir després. Em vaig descobrir després, hòstia, el Ramon està a Vic, hòstia, i jo estic a Vic. Però ja era tard. S'hagués notat. I us veieu o què? Què feu? Sí, sí, com ara. Com ara. A la plaça o...? Sí, aquí tenim el... Jo tinc l'espatx aquí. Jo passo sovint. I ell passa sovint. Sí, sí. I si ja passen més dies del compte, ens ho fem anar bé. Això és un mite, allò del sexe, la droga i el rock and roll? Això és un mite? Avui en dia sí. Avui en dia sí, però a la nostra època no. No. No, no. No era un mite. No, no. A mi la música no m'importava, en absolut. Jo volia ser músic per lligar més. Tots, això ho hem dit. M'ho va dir un, sí, no? Si fes la música lligaràs més. I efectivament, bueno, això està mal... Això va per família. Sí, està mal dir-ho a toro passat, no? A toro passat, però... A mi em costava, perquè sóc tímid. Ja. Però ell sí, ell sí. I vosaltres us feu grans o mai us feu grans? Només feu anys. De moment no. És diferent. De moment diferent, no. Jo m'imagino que si arribo als 80, si arribem als 80, jo crec més en mi que en tu, perdona. Vas bé, el cabron no pren cap pastilla. Doncs si arribo als 80, sí que segurament notaré que em faig gran, però... Ara, quan estic tocant, en comptes de tirar-me a terra, ja no em tiro. Això és el que puc dir. Pots caure, o millor caus. Sí, puc caure. Què li enveges, Ramon, en Jordi? Envejar no és la paraula, admiro d'ell, doncs, aquesta... Primer, la seva musicalitat, és un talent musical innat, i segon, aquesta fortalesa que té un tio que sota aquesta façana que no en donaries un duro, doncs un tio molt intel·ligent. Deia que l'imaginaves perquè em pensava que diries els cabells, sense dubtar, sense dubtar. Però jo els portaria més empentinats. Al final, o sigui, no és res metafòric, és fins a la cuina. Ens hem ficat a la cuina de casa teva. Som molt benvinguts, que per cert, quedes a menjar un pernilet i uns formatgets. Tinc uns formatges del Lluçanès que fliparàs. Lluçanès, ja ho has dit abans. Jo soc molt de Lluçanès, hi ha uns formatges boníssims. Ara te'ls trobaré. Si vols quedar-te a menjar alguna cosa, si m'ajudes a parar a taula, que és alguna cosa, almenys. M'ha agradat això d'almenys, no? Sí. Aquí t'ho has de currar una mica. T'he posat aquestes tovalles mateix, aquestes són les de cada dia, eh? Molt bé. No et trec pas les del diumenge. I de cuinar n'ets, tu o no? Sí, sí, m'agrada. Però què saps fer? Bueno, m'agrada cuinar. El problema és que no tinc talent. O sigui, m'agradaria saber cuinar. L'únic que faig és cuinar força malament. Però tens idea. Idea de dir... Sí, m'agradaria i faig el que puc. Els meus fills sempre prefereixen anar fora, t'ho diré la veritat. De totes maneres, sempre me'n recordo que tu tenies una mena de secció així a les xarxes, no? Sí, però... Explicava receptes a la teva manera. Sí, vaig crear com una mena d'uns capítols que em deia les receptes d'en Ramon, cuina saludable per solters desesperats.
i llavors cada setmana o així anava publicant un plat, i la veritat és que bueno, tenia força seguidors. I era útil. La gent feia comentaris i suposo que molts solters desesperats, doncs gràcies a això van triomfar, no sé, vull pensar-ho. era una mica, no en broma, perquè eren plats que feia realment i que, bueno, que eren bons, però no cuino gaire bé. Eh? La cuina, dius amb falta de talent, la cuina és un tema de talent o de temps? Home, la cuina és on necessites talent, esclar, ja saps que aquests que ara... Això ja el meu amic sempre m'ho diu, tots aquests que parlàveu tant de cultura i de filosofia i de política, diu, ara només parleu de cuina, i és veritat. O sigui, arriba un moment que la vida l'únic que t'interessa és... La teca. És menjar bé, no? Això és una religió, també? No ho sé, però bueno, a mi és un tema que m'interessa, i realment aquests cuiners tan bons... Home, són artistes, en el fons són artistes. La creació, imaginar-te un plat, cuinar-lo al punt... És una mica això, és una mica com la música. O sigui, primer tens la intuïció del plat, no? Llavors l'has de crear i després saber-lo fer, una mica saber-lo interpretar, no? És una mica com la música, no? O sigui que és un art. T'ho has currat, no? No, home, perquè això al final són uns formatges, el que passa és que ja dic, són formatges molt bons, que m'agraden molt a mi, i un pernil també, que ja veuràs que és bo. Ens cuidem tant com podem. I amb una taula llarga, jo pensava, no? Quan una taula llarga, això sí. Vol dir cos, perquè tu al final vius sol, i que vius sí. Sol, i una taula llarga, no? Però potser ho fa que a casa, ja n'hem parlat, no? A casa meva, ja de petits, sempre era una casa que venia molta gent, tot cop es muntaven sopars improvisats, dinars improvisats, i d'alguna manera, encara que ara potser no estan al cimer dels temps, però a mi encara m'agrada mantenir una mica aquest esperit de que la casa sigui un lloc hospitalari, que quan vingui gent s'hi sentin a gust, que puguis treure quatre formatges i poder fer un vinet, doncs jo trobo que això està bé mantenir-ho. Jo intento mantenir-ho. I el menjar és veritat que al final és un acte social també, no? Sí. Vull dir això que no, sí, no és només de menjar, perquè lògicament no t'has d'alimentar, no? Però... No és només menjar, no. És trobar-te al voltant d'una taula, els catalans ho fem molt, i ho fem molt bé. Trobar-te al voltant d'una taula és un acte gairebé religiós, diguem, no? On hi ha moltes energies, on comparteixes moments de placidesa, el menjar simbòlicament és una cosa molt potent per l'existència, no? Llavors és com una mica una comunió, una celebració conjunta. Tot l'estona hem anat parlant també d'això, de celebració conjunta, de compartir, no? Però tu al final vius sol, tu et sents sol? Sí. És això, sempre ho dic, hi ha una diferència entre estar sol i sentir-se sol, no? És diferent. I estic sol moltes vegades, ara en aquests moments de la meva vida estic sol, i no sempre em sento sol. Jo soc d'una manera de fer que jo penso que una part de soledat la necessito també, però com tothom també tens moments que t'agradaria doncs, estar acompanyat i no ho estàs, no? Però jo penso que això és la història de tothom, penso, no ho sé. Jo sí que et diré que de la soledat en gaudeixo, en sé gaudir. Tu aquesta... Hi ha un moment, no?, que perquè les vides de les persones canvien, que canvies de vida, tu et separes... És un moment complicat, aquest, de la teva vida? Home, són moments convulsos, sempre són moments que... un trencament d'un projecte comú, de tot uns anys que has estat compartint coses i fent un projecte, en el fons, doncs, home, sempre és un moment... complicat personalment, però com tota la vida, doncs, hi ha coses negatives o coses positives, no? Depèn de les que vulguis mirar o d'on fiquis el foc en cada moment. I veus el got mig ple sempre? Bueno, és el que et deia abans, depèn del dia. Hi ha èpoques que veus el got mig ple i dies que veus el got mig buit, no? No sé, el que es tracta és de mantenir un equilibri, diguem, saludable. Memòria, entens? No, és un desastre. A vegades va bé no tenir memòria, no? A vegades m'ha servit com a truco, però en general és un problema. Jo sóc un desmemoriat, no el següent, o sigui, sóc un desastre. Amb l'única cosa que tinc memòria és amb la música. Amb la música tinc molta memòria. Però quan treballem en grups o coses així, me recordo de les estructures, dels acords, de les notes... Amb això tinc una memòria, diria, que bastant singular, no? En canvi, amb tota la resta sóc un desastre, però ja et dic, el següent d'un desastre. No? De fet, per tocar el piano s'ha de tenir memòria, no? O no necessàriament, s'ha de saber llegir. Has de tenir memòria musical. Això és com les intel·ligències, no? Que ja diuen que hi ha intel·ligències de molts tipus, doncs de memòria també n'hi ha de molts tipus.
diuen que només te'n recordes el que vols, jo ni això, eh? Vull dir, soc un desastre, ja dic. Però bueno, sí, sí. Suposo que la memòria és això, moltes vegades selectiva, per sort. Escoltant-te una estona durant la conversa he pensat, dic, en Ramon està en retirada. Estàs en retirada? Diguem, en retirada no sé si és la paraula, però com deies abans, potser ja amb segons quines coses, ara ja sé que no podré ser jugador del Barça, ja sé que segons ja no seré un cantant famós, bueno, d'alguna manera, a la que vas fent anys, vas plegant veles amb moltes coses, no? Però intento fer-ho, com dèiem abans, amb alegria i, sobretot, mai agafar-te tu seriosament, no? Allò que dèiem, la vida té un punt de comèdia i no et pots posar gaire transcendència sobre les coses que et passen, perquè al final són coses que han passat a milions i milions i milions de persones abans que tu, no? Per tant, això, és agafar-nos la vida amb humor i passar-lo el millor que puguem, el millor rotllo, de bon rotllo que puguem, no?